comencem pel... A veure si tinc veu, sí? Sí, ara que tinc veu. Si us sembla, comencem pel senyor Vicenç Martínez Ibáñez, que és el gerent territorial de l'Institut de la Salut a Girona i de l'Institut d'Assistència Sanitària, que ens presentarà el projecte CIMS. Bon dia a tothom. Bé, li hem donat el nom de CIMS, que una mica les inicials de créixer, innovar i millorar en salut, en coneixement, implicació dels professionals i mètode per fer energia, sinergies, perdó. Les energies les hem de tenir nosaltres. Bé, jo en aquest moment em vaig ser nomenat doncs el maig, fet un any, per tant portem un any, encara un any no arriba i mig, com a gerent territorial del que és l'ICS Girona, per tant primària fonamentalment i a l'Hospital Universitari Josep Trueta, i després gerent de l'Institut d'Assistència Sanitària, que és una altra organització amb una altra cultura organitzativa completament diferent de l'ICS, que és un èpic i que una mica agafa tot el que ha sigut la història, potser ens deia la història que té aquest institut, i agafa les 5 línies de salut, xarxa de salut mental, a l'Hospital Santa Caterina com a especialitzada, primària, amb 3 grans centres, i social, drogodependències i sociosanitari. Per tant, diguem que la idea és fer sinergies amb aquestes dues grans institucions de Girona i Salt en aquest moment. Per tant, el que hem fet és desplegar un model d'assistència de docència i recerca en els 5 dispositius del projecte CIMS, que ha de significar i evidenciar en els seus resultats un progrés en l'oferiment a la ciutadania de les millors solucions i serveis per a la seva salut i la seva atenció. Aquest és una mica el que volem fer. I com ho volem fer? Executant el pla de salut, crec que ha estat fonamental que s'escrigui negre sobre blanc el més primordial i les prioritats, i dins d'aquest, de l'àmbit de la nostra competència, tant en els eixos de transformació com a les seves línies d'actuació en particular, que ja us explicaré després. I qui? Els professionals de les dues institucions, no? Les dues institucions públiques pel que fa a la seva execució. Hi ha molt talent en les dues institucions, això ho vam analitzar en els primers 4 mesos des del maig fins després de l'estiu, i pensem que si ho sumem, això repercutirà en el pacient, en el ciutadà, que en realitat és on hem de tenir el centre d'atenció a la salut. I jo penso que encara no ho tenim centrat, encara ho tenim una mica centrat en el professional i estem en un impàs i hem de donar aquest pas per central realment en el pacient i en el ciutadà. Com ho hem fet? Hem fet participació dels professionals i integració de processos. El que hem fet en aquest moment, portem una organització vertical, que és la part de dalt amb aquestes dues columnes, processos d'hospitalització en cada una de les institucions, en el Trueta i en el Santa, procés de bloc quirúrgic amb el Trueta i en el Santa. Hem canviat el nom d'ambulatorització per alternatives a l'hospitalització, perquè ens interessa molt canviar també el xip, el pensament de que no tot ha d'estar en l'hospital i per tant alternatives a l'hospital. I aquí tenim la part de crònics, procés de crònics que hem fet evidentment amb la gran base de primària, però sapiguem quin és l'interlocutor en l'hospital en cada cosa, i això també l'hem fet. I hem començat ara, justament ahir, vam començar el procés de, dintre de les alternatives a l'hospitalització, el d'hospital de dia i gabinets, i després tenim el procés d'urgències. Hem fet, justament també vam començar ahir, el procés d'urgències, que és únic, tant pel Santa com pel Trueta, un sol procés d'urgències, i falta aquí un procés que començarem també avui, que és el de crítics, que és... també serà un sol procés, encara que tinguem intensius en el Trueta. No en tenim en el Santa, però hi ha reanimació i postoperats que estan en el Santa i per tant ho fem també conjuntament per tenir una mateixa protocol. Aquest és un grup que hem dit verticals, són processos organitzatius. Després tenim els processos horitzontals, que és, tenim serveis de pediatria en ambes institucions, en dues institucions, i per tant el que demanem és un sol lideratge. Vol dir que si el cap d'un servei de pediatria d'un lloc i el cap de servei d'un pediatria de l'altre es posen d'acord,
per mi és un lideratge comú, i si no es posen d'acord, doncs jo escolleixo el líder. I llavors fem un protocol comú, consensuat. Per tant, qualsevol nen, en aquest moment, quan s'hagi acabat el consens, qualsevol nen, per dir de pediatria, serà amb el mateix protocol tractat en un lloc que en l'altre. I això, de moment, no he tingut problemes d'escollir líders, s'han posat d'acord ràpidament. I això vol dir que tots els serveis faran un sol protocol consensuat, i entenem que estan anant molt bé, estan bastant contents els professionals. Una vegada ho fem de la següent manera: primer em reuneixo jo amb els dos caps de servei, i a partir d'aquí els assistencials van consensuant protocols, i a partir d'aquí tots els professionals acabaran, que això encara no ho hem fet, consensuant els propis protocols del seu propi servei. I després tenim els processos, o que són grups de treball prioritaris, que me'ls he apuntat perquè són 10. Aquests sí que els vam seleccionar a l'equip directiu al començament de tot, i aquests ja 8 estan acabats, 2 estan per començar ara en aquest trimestre. Bàsicament són participació del ciutadà, també ens omplim molt la boca de que ha de participar el ciutadà, però no ho acabem de fer, i esperem nosaltres ja implementar-ho el 2014. El contínuum assistencial, això està clar, tenim punts dèbils entre el malalt quan està dintre l'hospital està molt ben cuidat, quan està a primària està molt ben cuidat, però la interfàcia aquesta que ja diem, tenim punts dèbils, no? I això jo crec que ho hem de millorar, i sobretot amb la gran avantatge que tenim a Girona, que tenim una primària molt potent, molt endreçada, molt eficient, i amb els hospitals que tenim ganes de fer-ho, no? Per tant, aquí tenim possibilitats enormes de millora. Visibilitat de l'excel·lència, innovació, recerca i transferència, aprenentatge del treball en procés, estem treballant en processos, per tant ens interessa que tots els professionals sàpiguen treballar en processos, mesures de sostenibilitat, dit pels propis professionals. En aquests grups prioritaris cap coordinador és de direcció, la direcció està present, però ho porten els propis professionals. De pensar en el pacient a pensar com a pacient, que canvia totalment la manera de veure els hospitals i les institucions sanitàries, la docència i la formació continuada, i ens queda per aquest trimestre treballar en equip, que jo crec que això convé formar-se, i el canvi cultural d'organització. La cultura organitzativa d'un lloc, d'una institució que estem ara, no té res a veure amb la que tenim a l'ICS o al revés, no? O sigui, per tant, això també es convé que els propis professionals es vagin juntant i vagin veient el millor de cadascú. Sí. Per tant, aquest és una mica el pla estratègic que acabem de tancar fa setmanes: el ciutadà, la visió, els valors, compromís, integració i innovació. Volem que sigui un pol d'atracció pels professionals, que millorem de forma continuada a través de processos, que els clients, que són els pacients, coneixin l'experiència i ens ajudin a estar millor, i que siguem referents en salut per resultats, no perquè estiguem en el centre de la regió de Girona, sinó per resultats. Hem de millorar la sostenibilitat, la governança, els nivells assistencials, la recerca i la docència, i la missió és obtenir els millors resultats en salut, un projecte de tots. I l'eslògan una mica és ciutadans, que són els potencials malalts, salut, el gran objectiu, i benestar, perquè també fem promoció de la salut i per tant ens interessa també els ciutadans sants. L'objectiu principal, ja n'hem dit, és la transformació del model de provisió de serveis en el nostre territori, amb el recorregut que ja han fet les dues institucions. Per tant, no estem dient que s'ha fet malament, sinó al revés, aprofitar tot el bé que han fet per millorar a través de la metodologia de processos. Els elements innovadors entenem que és el nou model de gestió, les sinergies entre les dues empreses públiques, una organització orientada al ciutadà, potencial malalt mitjançant el mètode de processos, millora dels fluxos assistencials, efectivitat i eficiència en la gestió clínica, increment de la capacitat de transferir les millors pràctiques, economia d'escala, encara estem separats 3,5 km, jo crec que això podríem canviar, seríem molt més potents, increment de l'efectivitat en la relació amb altres proveïdors,
I quin impacte s'espera? Doncs home, de moment tenim un resultat que és l'acreditació, que és el primer resultat que hem tingut. Pensem que 4 mesos abans estàvem en 23 i 30 i hem aconseguit un 95-49 i un 96-01 en cada una de les institucions, i per nosaltres això ja és un punt de partida. A finals d'aquest any tindrem 1.100 professionals que han participat en els processos i, per tant, en totes les línies i en tots els estaments, auxiliars clíniques, administradors, saladors i d'IES i d'ICS, i això ens dona molta força en el consens. Els punts de participació i els objectius ja els hem dit. I bàsicament sistemes d'informació integrada, que per nosaltres l'entrada d'ICAP a primària en Elias doncs és molt important, i ara estem amb l'ArgoSap també en Elias. I totes aquestes accions, que són més de 201 accions en aquest moment de millora que han fet els propis professionals, entren dintre del pla estratègic de les dues institucions. I per tant és una acció participativa dels professionals que a la vegada les seves accions que han aportat entren en el pla estratègic contínuament de millora contínua de les dues institucions del projecte CIMS. I em sembla que aquesta és l'última. Gràcies.